70 sustainable development goals. Let's get to them, cause the more you know. Look, in some corners of the world. Passen 6 minuts i mig del punt de les 6 de la tarda. Nosaltres que seguim transitant per aquest carrer major de les emissores de la xarxa al Camp de Tarragona, i ho fem ara, com tots vostès saben, amb aquest espai que vam començar el passat mes de setembre, amb l'inici de la nova temporada, un dels puntals, que és el camí al 2030, aquesta agenda de les Nacions Unides que cada dia en aquesta hora ens fem nostre. 17 objectius. Avui nosaltres ens quedem amb el número 4, educació de qualitat. Garantir una educació inclusiva per tots i promoure oportunitats d'aprenentatge duradores que siguin de qualitat i equitatives. I ho fem explicant-los que la Universitat Rovira i Virgili, en col·laboració amb Repsol, han creat el projecte Aula de Joc, incorporant els jocs de taula moderns en l'aprenentatge. I precisament, qui tenim ara mateix als estudis de BXC Ràdio és en Jan Gonzalo, professor dels estudis de comunicació a la Rovira i Virgili i coordinador d'aquesta iniciativa. Jan Gonzalo, molt bona tarda i benvingut de nou al carrer major de les ràdios de la xarxa, al Camp de Tarragona. Hola, bona tarda, què tal? Aquí estem. Aula de joc. Aula de joc, incorporar els jocs de taula moderns en l'aprenentatge. Això com es fa? Com s'introdueix un joc en el coneixement, en la formació de persones? És un procés una mica llarg, però creiem que interessant. La idea és, podem començar a explicar una mica què és això dels jocs de taula moderns, no? Perquè sembla que és un concepte com estrany, però són jocs de taula. El parxís no l'agafarem, el domini tampoc. El parxís ja no és modern, sí. Podríem, clar, justament, no? Separar aquesta idea de que hi ha uns jocs de taula clàssics que fa molt de temps que funcionen, des del parxís fins al Monopoly, fins a, jo què sé, no? El Trivial, que ja els coneixem, però des dels 90 hi ha hagut un boom enorme d'oferta de jocs de taula que ha obert el ventall de possibilitats, no? De durada, de temàtiques, de mecàniques, i que han permès que molta més gent entri en aquest món dels jocs de taula, no? I això era una cosa que a nosaltres ens va despertar molt l'atenció. Clar, la idea és, si aquests jocs de taula ens ofereixen, no? Possibilitats per participar, per estar asseguts damunt d'una taula, perquè no pensem com els podem repensar per aprofitar-los en l'aprenentatge, no? Com podem agafar-los, modificar-los o utilitzar-los tal com estan en una aula per a que, justament m'ha agradat molt aquesta frase que has dit, just, no? Experiències duradores, no? Que generin impactes i puguin permetre millorar l'aprenentatge. És a dir, que agafem jocs de taula que podem trobar, per exemple, un diumenge qualsevol en moltes famílies, en reunions, per exemple, en acabat de dinar. No ho sé, ara em ve el cap el Catan, aquest és el que es juga a casa meva. Es modifica, s'adapta i s'introdueix a l'aula. Sí, aquesta és la idea. La idea és justament per què volem jocs de taula moderns, no? I jocs comercials o que puguem trobar a qualsevol lloc. Perquè pensem que l'important és l'experiència de joc, no? Que el moment del joc, del jugar, és el moment en què es produeix l'aprenentatge, no? Per aquesta participació directa, per aquest aprenentatge a través de prova-error que es genera. Però moltes vegades ens hem centrat molt en crear jocs educatius que se centren molt en l'objectiu educatiu i perden tota la dimensió lúdica, no? Es converteixen en avorrits o ja la gent ràpidament, no? La gent que vol participar diu, ui, m'estàs intentant ensenyar alguna cosa. I justament els jocs aquests comercials, jocs de taula moderns, el que tenen és potenciat és justament aquesta part lúdica, no? Aquesta part d'atrapar, d'entretindre, de poder prendre decisions. Llavors, per això volem aquests jocs, perquè són els que ens permeten aprofitar l'experiència de joc i convertir-la en una experiència d'aprenentatge. A nivell pràctic, això com es tradueix? És a dir, no ho sé, jo ara parlava del Catan, o podem parlar del risc, que potser no és tan modern, però jo diria que l'inclouríem també en aquest conjunt de jocs de taula moderns o no clàssics. És a dir, ens hem d'imaginar que, per exemple, amb el risc aprenem d'estratègia, aprenem de geografia, de qüestions geopolítiques. Sí, lògicament, exacte. El que hem de fer és, la idea, i aquesta era l'estratègia que vam fer en aquest projecte, és anem a agafar jocs
que serveixen per jugar, no? Per passar una tarda de diumenge, com tu dius, no? Que realment és per al que serveixen, i anem a repensar-los com es podrien portar a l'aula, per a què els portem a l'aula, perquè això és l'important, no? La idea no és anem a portar un joc a l'aula per passar l'estona i que juguin, sinó anem a pensar què es pot aprendre amb aquest joc. Aquesta és la, ja sigui tal com està, o ja sigui perquè podem agafar el risc i amb el risc, quan el risc és perquè és un exemple que tothom ens ve al cap, no? Però tenim un mapa, tenim unes unitats, podem modificar-lo, podem modernitzar-lo, podem pensar com funcionen aquestes estratègies geopolítiques on estan, bueno, pensar en el que està passant ara, no? Qui és qui en el tauler de la geoestratègia mundial, no? I repartir rols entre els jugadors, que els jugadors puguin representar a algú en aquesta partida que els està permetent entendre quins impactes tenen les seves accions, no? Això podria ser un joc de geoestratègia. Però, per exemple, jo que sé, el Dixit, que suposo que el coneixes, no? El Dixit és un joc de taula molt àgil, molt familiar. Doncs aquest joc ens permet, per exemple, pensar-lo, repensar-lo, si es pot servir per aprendre, ara que has parlat de llengües, no? Podem aprendre a escriure a través d'aquestes cartes tan precioses, no? Tan boniques, aquestes il·lustracions, o a potenciar la creativitat, a potenciar el... També serveixen els jocs per aprendre a jugar, al fair play, no? A mantenir el torn, l'ordre, a mantenir unes instruccions, unes regles que s'han de complir. Hi ha moltes dimensions a tenir en compte i la idea és aquesta. Agafar un joc i repensar-lo, reformular-lo, replantejar-lo en els nostres interessos. Tots els jocs són vàlids? O hi ha algun joc que diria, ostres, més enllà de trobar-li aquesta vessant de distracció, aquesta vessant lúdica, d'esbarjo, no el podem posar en una aula? No tots els jocs són vàlids, no. Per això una de les coses que passa és que hi ha un esforç previ, no, complex i llarg d'aprendre els jocs i de provar-los i de... Això és tota una feina que ha de fer la persona que ho ha de dissenyar. Per exemple, no tots els jocs... Tu estàs pensant sobretot en temàtiques, no? Que hi ha temàtiques que no es poden portar a l'aula i que a lo millor generen. Però a vegades per coses tan senzilles com la durada, no? Pensa que estem parlant d'unes classes que duren normalment una hora, per la quantitat de jugadors tampoc ens podrien servir alguns jocs, perquè necessitem jocs que pugui participar 4, 5 i clar, hem de tenir prou jocs perquè jugui tothom. Sempre hi ha... Sempre hem de revisar el que anem a fer, hem de revisar el joc i després, de fet, moltes vegades el podem portar a l'aula i dir, ostres, pues tot el que jo pensava no ha funcionat. També és una prova error, pel propi mestre o per la persona que està al darrere. Això m'ho he de replantejar. Ara aquí hem tocat un dels puntals o una de les peces claus, el docent o la docent. Sí. Ha d'estar preparat també. Clar. Vull dir, trenquem les classes convencionals o de la manera com ens imaginem que ens endinsem a l'aula. Clar. De fet, el projecte no era que nosaltres portàvem els jocs a l'aula, el projecte era que nosaltres havíem escollit una selecció de jocs i treballàvem amb els professors, amb els docents i les docents, vale? O sigui, era el pas previ perquè després ells i elles ho poguessin portar a les aules, no? Sí que hi havia una sessió que nosaltres els acompanyàvem i ho fèiem a l'aula. Però justament és això, perquè primer, això, has dit també, perdre una mica la por a trencar la normalitat d'una aula i a canviar el rol, no? Ara el protagonista de l'aprenentatge és l'alumne a través de la seva experiència pròpia mentre està jugant o mentre està fent el que toca al voltant del tauler. I jo he de perdre una mica aquesta por que tenim moltes vegades, jo també la tinc, de, ostres, és que si no els explico jo, no ho aprendran. No? És que a vegades, no? He dit, bueno, deixa-li, no? que li passin les coses, deixa-li que succeeixin i després també és cert que no només es juga quan es fan aquestes coses. Anem a reflexionar prèviament i a reflexionar posteriorment, no? Hem d'utilitzar... Clar, el docent és una peça fonamental perquè s'ha d'adaptar i ha de treballar molt en l'eina que després portarà a la classe i ha d'acceptar que no sempre funcioni com s'ho havia imaginat en un primer moment. I el docent està preparat per això? Desconec ara mateix i potser em seria fàcil de treure'n l'entrellat o posar-hi resposta. Si realment a la Facultat de Pedagogia o de Ciències de l'Educació es treballa ja la gamificació. Sí, sí que es treballa. Sí que es treballa. Es treballa ja des de... Potser
també una cosa que va entrar a poc a poc, no? Però sí, sí que es treballa des de la facultat. De fet, hi ha un, jo conec un parell de màsters centrats també en expandir aquest coneixement. Clar, el que ens passa a les facultats, jo que també estic a, la, no? a les estudis de comunicació, que volem tocar-ho tot i no, no sempre ens permet entrar en el detall, no? Per la qual ells ho han de conèixer, elles ho han de conèixer, han de saber que existeix aquesta opció, com se pot utilitzar, com se pot treballar i després, si algú li interessa, que ho ampliï, no? I que, i que ho desenvolupi. També és important tenir en compte que estem parlant d'una eina, perquè no és l'única eina. Això hem de dir, no hem de... No? A vegades es diuen, no, és que ara posarem a tots els nens a jugar. No, un moment, un moment. Això és una cosa més dintre de tot el que s'ha de fer a l'aula, no? O sigui, hem d'intentar que hi hagi un ventall prou ampli d'estratègies, també per atreure l'atenció, no? Que això és una altra de les coses que costa en aquests moments, no? Per totes les edats, ara que apuntem això? Sí. Per totes. Això és una altra cosa, que sempre pensàvem en els jocs amb nivells d'educació sí, més bàsics, no? Amb, exacte, sí. amb més infantil, sí, no? Sí, I de fet, tampoc he inventat, no hem inventat la sopa d'all, això ja s'ha fet tota la vida. Potser el que hem trencat una mica és aquesta idea, no?, la dels jocs de taula moderns, però la barrera de l'edat. O sigui, podem jugar a l'ESO, a batxillerat i a la universitat, lògicament, i tant, no hi ha cap impediment. Al revés, és bo de vegades, no? Trencar la normalitat de la classe i que de sobte diguin, ostres, anem a fer alguna cosa diferent, no? Ens deixen fer alguna cosa diferent i tu has dit, és important el docent, però també són importants els alumnes, no? Sobretot amb edats més altes, que entenguin que allò que està passant no és un entreteniment, sinó que és, us estem fent una cosa diferent també perquè aprengueu diferent i que pugueu ser més participatius. Les beceroles de tot això és el curs acadèmic 2017-2018. Hem de tenir en compte que hi ha hagut una pandèmia per entremig i ara mateix no sé en quin punt es troba el projecte, entenc, però que havent-hi Repsol per aquí al mig amb aquestes complicitats, la cosa, malgrat la crisi sanitària i malgrat tot el que ha significat també per al camp de l'ensenyament, està avançant a bon ritme. Sí, bueno, de fet, hem tingut va començar, com has dit tu, 2017-2018, vam tenir una altra sessió, no? I després la pandèmia ens va aturar totalment. Això va tenir un parón perquè, clar, estem parlant de jocs de taula, que necessiten presencialitat, que necessiten trobar-nos al voltant de la taula, que això també és una altra cosa de l'aprenentatge, no? El que volem és la interacció directa, perquè això també forma part d'aquest procés. I des del 2020 fins al 2021 vam estar aturats totalment amb el projecte congelat. De fet, teníem els jocs Repsol, ha finançat els jocs, ha finançat l'equip de monitors i monitores que han fet els cursos, no? Teníem els jocs acumulats en un magatzem perquè no els podíem repartir i ara ho hem reprès i ara suposo, bueno, hem de tornar a parlar l'any que ja això ha de continuar en els mateixos instituts o en altres. Això ho hem encara de decidir. I els inputs recollits fins ara, o vaig una miqueta més enllà, al final, les qualificacions d'aquests alumnes que, com dèiem, han d'estar també predisposats i han d'acceptar que no és un joc perquè sí, sinó que és un joc per adquirir coneixements com podrien esdevenir amb una classe com les que s'han fet tota la vida, com la classe o el que entenem quan entrem a l'aula, que és també això alguna cosa que potser algun dia hauríem de començar ja a canviar. El resultat, la qualificació, al final és l'esperada també? Si després posem un examen, un control o un test per comprovar si la lliçó s'ha après, aquest cas s'aconsegueix l'objectiu o el que busca el professor? Sí, s'aconsegueix. A mi el que m'agradaria, això és una cosa, tenir prou que tinguéssim prou cursos per poder, no?, demostrar realment, ens falta continuïtat per poder-ho dir amb una rotunditat, però sí que es produeix jo no crec tant una millora, perquè això seria dir molt, però sí que aconsegueixes que coses que potser abans eren com a més rutinàries i més avorrides permetin que els alumnes les aprenguin d'una manera més, més,
més interactiva i interessant, i sí que millora. Però això és la gran pregunta, eh? També, clar, ja entraríem en el debat de les notes, no? Com a concepte i en el debat de cap a on anem. Però vaja, però ara aquí el debat també el té amb la conselleria mateix, eh? Sí, sí. Amb com s'han de posar aquestes notes, si han aprovats o suspesos o no. Però entenc que això també és un esforç que ha de fer el docent, sí, a l'hora de valorar l'aprenentatge adquirit. Clar, clar. I també té que adaptar el procés d'avaluació d'aquesta pràctica, no? No ha de ser una cosa tradicional, tampoc. Si la pròpia pràctica no és tradicional o la pròpia experiència ja és diferent, també la forma d'avaluar ha de ser diferent, però sí que millora. De fet, millora l'interès i la implicació dels alumnes, eh? Perquè veuen que també ells agraeixen molt aquest trencament, no? Aquest canvi, aquest esforç, no? D'intentar també oferir-los una altra cosa. Llavors s'enxufen, que això és molt important ara. I les famílies què diuen a tot plegat? Ai, jo aquí, no, jo crec que aquí hi ha un debat, i també passa amb els docents, eh? Hi ha de tot. Hi ha gent que està encantada i que no té cap problema, hi ha gent que li costa més, no? Però això passa amb la gamificació o amb l'aprenentatge basat en jocs, però també passa amb altres tècniques, no? Per projectes o... Sempre hi ha una certa resistència al canvi que s'ha de, bueno, s'ha de lidiar, no? O s'ha d'acompanyar, però majoritàriament estan contents. Ens funcionaria, i ara faig ja la darrera pregunta i fujo, dels jocs de taula i dels jocs de taula moderns. Ens funcionaria la gamificació amb els videojocs? Ho dic perquè avui, tot just ara fa una horeta, parlàvem precisament d'això, de l'addicció, en aquest cas, doncs, amb connotacions negatives a internet, xarxes socials o jocs en línia. Un treball d'aquestes característiques amb una videoconsola, seria possible? Sí, de fet, la gamificació en educació moderna, més enllà de la de sempre, no, de la tradicional, comença amb videojocs i després, curiosament, no, que els jocs de taula és de tota la vida, va cap als jocs de taula. I sí, ja es fa molta gamificació amb simulacions a través de videojoc perquè permet oferir coses que, per exemple, en un joc de taula no es pot, com un entorn, un context molt específic en el qual tu el pots veure, pots estar dintre, que d'una altra manera no estaries. Sí, els videojocs sempre tenen com aquesta visió negativa i sempre ens llancem més cap aquí, no? A les addiccions, però hem d'entendre que també són una eina brutal per poder treballar. Jan, aquí al carrer Major tenim el Trivial, un divertimento que cada dia ens permet aprendre moltíssimes coses del Camp de Tarragona, perquè totes les preguntes que fem tenen a veure en el nostre territori, en el quilòmetre zero, l'àmbit de cobertura d'un projecte d'aquestes característiques. Això seria un exemple del que avui poses en relleu? Sí, clarament. Clàssic, perquè això de fer el Trivial, no? De fet, els jocs que et venen sempre al cap quan gamifiquem, no? Normalment és això, el Monopoly, el Trivial, no? I són els jocs que sempre tenim molt risc, com deies, no? Però clar que sí, un Trivial és una eina molt fàcil i molt recurrent que es pot utilitzar justament per aprendre coses del que vulguis. Mira, les preguntes dels dimarts tenen les xifres com a protagonistes. De fet, sempre agafem la calculadora els dimarts. Bé, no cal agafar la calculadora. L'exemple és precisament la pregunta que avui ens feia la nostra companya de Ràdio L'Hospital de l'Infant, Iris Rodríguez, a qui podem saludar de nou. Iris, bona tarda un altre cop. Bona tarda. Mira, recorda'ns la pregunta, que servirà d'exemple perquè el Jan es faci una idea d'això que fem cada dia aquí a Carrer Major. Vinga, va. Quants municipis del Camp de Tarragona, les Terres de l'Ebre i el Baix Penedès són subseus de la nova Escola per l'Art i la Cultura de la Diputació de Tarragona? A, 4, B, 7 o C, 10? Jan, seria un bon exemple de pregunta de trivial, de coneixements així de territori? I tant, clar que sí. pregunta que hem fet a les 4 quan ens hi hem posat, l'audiència ha anat dient la seva al llarg d'aquestes dues horetes i mitja i ara la resoldrem.
Jan Gonzalo, t'agraïm moltíssim que una vegada més hagis compartit uns minutets en directe amb nosaltres al carrer Major. Un plaer, com sempre. Gràcies a vosaltres. Que vagi molt bé, a reveure. Adéu.